això fa una pujada, no, però és que fa una pujada ara mateix increïble. Que estàvem a 2.000 metres i el pugem a 3.000. No els hi ve de poc. No els ve de poc. Ens està agradant moltíssim, però moltíssim. És que això de Lesotho, de veritat, és un espectacle real altre. Observeu la vista que tenim aquí. Al·lucinant. Bon dia. Avui ha tornat a ser una nit freda. Ja hem acampat. Avui passarem un fred de l'hòstia. I on hem acampat? Just davant la presa de Katsé. Ahir vam passar per Roma i vam visitar el mecànic. Té un manguito que està escardat. Evidentment no tenen el recanvi, ens haurem d'esperar a Sud-àfrica. Després de Roma vam venir fins a una població que es diu Semokong. I aquí hem fet una nit de càmping, una altra vegada molt freda, però molt bé perquè tenen una cuina, tenen un bar on vam estar allí segudets, wifi, superbé. Ara ens n'anem a veure les cascades més altes de sud de l'Àfrica. Com es diuen aquestes cascades? Maletsunyane. No tenim ni idea. No tenim expectatives de res. Com sempre. Anem a veure què tal. Quan arribem us ho ensenyem. Aquí teniu les cascades de Maletsunyane. És època seca. No és la millor època i per això no són tan espectaculars. Hem acabat les Maletsunyane Falls. I ens endinsem a Malalea. Una vall no serà verda perquè no tenim ple verd, però la veritat que els paisatges d'aquí són espectaculars. És la sorpresa total i absoluta. Ens està agradant moltíssim. Ara ens anem ràpidament cap allà dalt a veure si podem arribar perquè tenim una carretera bona però que enllacem amb una carretera dolenta. Tenim 126 quilòmetres, 62 són per la carretera d'asfalt que anem ara i els altres que queden per carretera com la de l'altre dia, rocoseta, diríem. Rocoseta. Una pisteta d'aquestes rocosetes. Ja estaríem contents que poguéssim arribar per dormir. Exacte. O sigui, no tenim cap altre objectiu avui. I ara, vinga, anàvem baixant i anem pujant els colls de muntanya d'aquí, de Lesotho, que són tots de 2.000 metres. Van d'entre els 2.000 i pico i els 3.000. Preciosos. A la bodega. Així ja comença a tope.
Doncs ja ens hem desviat cap a la pisteta. Podíem fer-ho tot per carretera, el que passa que era tornar una altra vegada fins a Roma i donar un tomb més gran. Però hem optat per agafar aquesta pisteta. Pararem al mig a veure si podem dinar, perquè tenim com una mica de gana ja, són la 1 i pico. I la pisteta promet, és bastant retortillada. Trombudilla. La gent ens mira encara com d'extraterrestres. Sí, però clar, que Aquí no passa ningú. aquí no passa ni Cristo. Però aquí sí que és veritat que t'estalvies uns 50 quilòmetres, però evidentment en pista. Per l'altre lloc és una carretera estupenda. A l'esquerra, I avui dinem galetetes, perquè com que anem justos de temps. Penseu que ja ens havíem bullit uns ous i unes patates per fer una amanida així amb tonyina, Doncs ens ho farem al vespre, però veiem que la carretera és complicada. És complicada d'aquesta que anem a 20 per hora, i a vegades menys, perquè farem. Llavors hem decidit menjar-nos unes galetones i escolta, ja... Quan arribem ja superem. Exacte. Bon dia a tothom. Estem a la vall de Malea Alea. Això era un lloc que nosaltres veníem a fer unes excursionetes i hi havia diverses ofertes per fer, una excursió cap a unes cascades, cap a unes pintures rupestres, però malauradament la Noe ha tingut un problema amb el genoll. El tema és que se li ha inflamat el lligament lateral. Això no li permetia de caminar de cap de les maneres, anava completament coixa. Doncs sí, m'he fet mal. M'he fet mal a la part exterior del genoll. Quan camino una estona, abans era a partir de 4 hores, ara és a partir de 2 hores, doncs ja em començo a notar una molèstia aquí al lligament exterior. Potser és una petita distensió, no sé exactament. Ara m'hi aplico gel, em prenc uns antiinflamatoris i ja està, i esperar que se'n baixi la inflamació i que pugui continuar caminant, perquè clar, aquí podíem fer que si excursions a cavall, que si anar a veure la cascada, que si anar a donar la volta a la vall, i no hem pogut fer res perquè em fa molt de mal. I ja està, bueno, doncs quan se'n passi se'n passarà. Llavors tenim una assegurança que es diu Chapka, que nosaltres la aconsellem totalment. Ens han atès sempre que ha calgut. Us deixem un enllaç als comentaris i tindreu un descompte. Fa un descompte per vosaltres, fa un descompte per nosaltres. Així puguem seguir viatjant i puguem fer aquest contingut en català. Mireu-vos-ho perquè està molt bé. Però, quan són coses petitetes, vam trucar al nostre metge de capçalera, que és el meu cosí, que és: hola, Jordi, com se soluciona això? Jordi, moltes gràcies, de veritat. Aquí a Malea Alea es podien fer moltes coses i no les hem pogut fer. Llavors, ara ens n'anem cap al sud, directament cap a la frontera entre Lesotho i Sud-àfrica. Anirem cap a la costa, on comença la ruta Jardí, una de les més conegudes entre Port Elizabeth i Cape Town. Vinga. No volíem gravar més, però és que això és d'una bellesa tan impressionant. Recomanem a tothom que vulgui fer rutes off-road Lesotho, perquè és inacabable i són carreteretes super guapes. Si vols venir en època de pluja, això ha de ser un repte brutal. Que bonic, que bé que ens ho estem passant i quina delícia de gent. No tenim paraules. S'havia de dir que no havia de passar muntanyes. I aquí no road més guapo, tio.
el resum de Lesotho, un país que ens ha enamorat. Vinga, Noé, explica. Què vols que digui? A veure, primer, ha sigut una sorpresa total. És un país que es troba tot el seu territori més amunt dels 1.000 metres d'alçada. I per això li diuen El regne dels cels. És superbonic, supermuntanyós, la gent és superagradable. He disfrutat moltíssim fent carreteres normals, fent carreteres off-road. Ens ha encantat. Si voleu fer un viatge a Sud-àfrica i combinar-lo amb algun país, Lesotho és una cosa espectacular. és molt més bonic veure Lesotho que veure el Drakensberg. Sí. Si li heu de fer una cosa o l'altra, jo faria abans Lesotho. A més, passar la frontera de Lesotho no costa res. Ens van cobrar 5 euros per cadascú, com un visat, i després pel cotxe ens van cobrar 4 euros i mig. I va ser 5 minuts, Lesotho és molt diferent. Molt diferent. Què us podem explicar així de curiositats? Com van vestits aquí la gent? El tema del barret. A les ciutats no tant, que també, però a les zones rurals, quina és la vestimenta tant d'homes com de dones? Porten una manta lligada directament al cos, Com si fos una capa. com si fos una capa, que això els hi va molt bé pel fred, evidentment, i després porten un barret fet de fibres naturals, que són unes herbes autòctones que es troben aquí a les muntanyes. I ho porten amb molt d'orgull. Jo crec que són un poble orgullós de la seva cultura. Tu dius d'una gent, però hi ha bastanta gent que porta una altra cosa a la cara. Home, doncs ho hauries de saber. La gent, Sí, el passamuntanyes, vols dir? tots els pastors, que està ple, perquè aquí hi ha moltes vaques, rucs, ovelles, cabres i cavalls. Moltíssimes. Tota aquesta gent van amb passamuntanyes i després amb la manta. També una altra cosa curiosa és que viuen en cases que els diuen rondables. Són unes cases rodones fetes de pedra i el sostre és de palla. Bueno, de palla, També d'una herba autòctona que també es fan aquí. I és molt rural, hi ha molt poques ciutats. La seva capital, per si no ho sabíeu, es diu Maseru, però després hi ha 4 ciutats més. Tot l'altre són pobles. Poblets. I a la que t'allunyes de la ciutat 5 quilòmetres ja és poble. Poble, amb els seus pastors i tota la mandanga. És molt bonic perquè és un paisatge de muntanya, però és que hi ha gent per tot arreu. Constant. Els pastors van a la carretera amb els seus rucs, o amb els cavalls, les vaques pasturant. Bueno, és molt rural i està tot molt conreat. Realment, Molt. la seva economia. Per la gent és l'agricultura i el pastoreig, Sí. però l'economia del país es basa en la venda d'aigua i energia hidroelèctrica a Sud-àfrica. A part de tenir aquella supermina de diamants allí. Estan fent tot un conjunt de preses per vendre tot aquest excedent que ells tenen d'aigua al seu veí, que està superpoblat i que a més és molt gran, llavors necessiten molta energia. Això ja us he explicat, el que ha fet és que hi hagi hagut més de 20.000 desplaçats i què passa? Que hi ha molta corrupció i s'han quedat molts calés als polítics i empreses amigues i són uns corruptes. Si us sona tot això? Escoles n'hi ha a tot arreu i l'educació no ha avançat en aquests 50 anys. Hi ha un problema molt greu amb l'educació. Aquesta gent rural tenen una educació molt bàsica, no poden desenvolupar. Evolucionar els hi costa molt. I la gent és molt amable, de veritat. O sigui, ens han tractat superbé. Els avantpassats són de l'ètnia San, que es troben per tota aquesta zona de sud de l'Àfrica, i realment ells tenen unes característiques facials que no són de l'Àfrica negra. Amb els pomos una miqueta més pujats, la barbeta una mica més fina, es nota que tenen uns avantpassats diferents. El tema del paisatge és una cosa mai vista. O sigui, mai vista. Nosaltres destacaríem Namíbia, destacaríem Marroc i destacaríem Lesotho. Ara estem en alt de l'hivern d'aquí, però és que jo crec que té una altra visita a l'estiu quan està tot verd i tenen tots els camps per conrear, tots els rius van amb l'aigua fins al coll. El que heu de vigilar és que no sigui època de pluges perquè això m'esgarrifo. Potser juny-juliol no són els millors mesos. No, perquè fa molt de fred. Ja ens ho han dit, fa molt de fred. Al Sant Pas us aconsellem absolutament que passeu per aquesta frontera, que és un pas de muntanya increïble. És espectacular. És una
una pista amb un desnivell en 10 quilòmetres de 1.000 metres, però és que és tot de pedra, increïble, és que no tenim paraules. O sigui, nosaltres no sabíem on anàvem, nosaltres pensàvem que era un pas de muntanya asfaltat, i no, hi ha gent que ho fa en moto, i això sí que han de tenir pebrots impressionants. Els devien portar aquí dalt tot el rato. Si teniu ganes de fer l'off-road del Sant Pas, aprofiteu perquè em sembla que el 2029 ja estarà tot asfaltat, I una altra cosa que hauríem de comentar és el menjar. És un dels pocs llocs de l'Àfrica on hem vist que tenen una cuina elaborada i bastant bona. Que no és molt variada, però sí que és veritat que està molt bona. És molt bona. Molt bona. D'espinacs, de llegums, amb ceba, tomàquet, pebrot... Preparació de llegums molt variades, sofregits de ceba amb tomàquet i pebrot, també tenen la pasta blanca, evidentment, a tot arreu, i el porridge. Que és el que s'esmorza a tota l'Àfrica. Tots els col·legis de l'Àfrica esmorzen porridge, que és allò que no té gust a res, però si li poses molta sucre, doncs no està Pues clar, exacte. El transport aquí a Lesotho, el seu transport favorit, és el cavall. N'hi ha moltíssims. Moltíssim. I el ruc, hi ha molt pocs cotxes, perquè és que a les zones rurals les carreteres són pistes. I llavors, ni que sigui un tot terreny, el destrosses. Llavors sí que hi ha cotxes, però hi ha molt pocs. El transport públic de Lesotho, que està estès per tot el país, són unes furgonetes, que no són 4x4, però van per tot arreu. Són furgonetes, però no van a rebentar de material, com hem vist en altres llocs de l'Àfrica. No, van més o menys normaletes. I fins aquí el nostre resum de Lesotho. Jo diria que és la sorpresa del viatge i no ens ho esperàvem per res del món. Ens ha agradat moltíssim. Hem vist com mantenien relacions sexuals. Hem vist una família de suricates. Sabeu d'aquests que s'aixequen així? Si voleu veure un lloc on hi ha centenars d'elefants, Ado National Park. No em direu que no és bonic. Si veniu de vacances, quedeu-vos dins, perquè val la pena.